què tal? Hola, Francesc. Hola, bon dia. Amics, com anem? Com va això? Què hi ha? Bon dia! Bon dia, joves. Sonen les campanes. Just ara. Home, és que estem a les portes de l'últim capítol de Merlí. Ja, però que estarem parlant mitja hora del Merlí, o què? No. Jo unes vacances ideals per mi seria agafar el cotxe i no tenir límit. No tenir límit de dies, de dir, vés-te'n on vulguis. D'anar... Collons, que és... Sí, és que això no t'he avisat, No, però és molt curt aquest, eh? Molt, sí, les coses són molt breus. La gent molt nerviosa. Ara baixa la velocitat, hi ha aquest radar, cabron, aquest radar cabron, si baixes més de 50, més de 50 que et fotran una multa. Però aquest no és de quan Els vens... dos, aquest fotografia tot, és un fill de puta, és un paparazzi, és un fill de puta, d'anada i de tornada. Sí. Vas al cotxe i quina música escoltes tu al cotxe? Molt eclèctica, jo soc bastant dels pops, jo soc una mica patxanguero, soc dels 80s i 70s i 80s i tal. I ara he vist que una senyora et demanava no sé què. A tu et demanen, i suposo que des del Merlí més, què és el més raro? Perquè et demanen coses molt estranyes. No, el més insòlit, no ho sé. Darrerament amb el Merlí passen moltes coses. De cop tens un missatge d'algú que no coneixes. Sí? Sí. Al mòbil? Al mòbil. Algú que no... I el mail d'algú que no coneixes. Que et diu que sa mare és una fan teva i fa 65 anys i que li gravi un vídeo de 10 segons felicitant-la i no sé qui és. Clar, dic, perdoneu, vull dir, a part de... No sé, aviam, no... Sí, no, i a part que amb el tema del Merlí, com que és un personatge que és una sèrie que ha revolucionat una mica el món de l'ensenyament i dels adolescents, evidentment, però amb el tema ensenyament i amb el tema filosofia, doncs m'han demanat coses que se m'escapen, que jo no soc filòsof, ni soc professor, soc un actor que ha fet un paper. I tu ets dels que cantes al cotxe o què? Tu... Depèn, sí, a vegades, si estic molt ficat amb la cançó que està sonant, per què no? Clar, és que jo cantar no t'hem sentit, però et volem posar una història, a veure si faig que soni. Tu te'n recordes? Jo en lloc de cantar toco la trompeta. Això és fet amb la boca. Ja ho sé. Molt bo, Molt amunt, Mira. Molt, em vaig passar, vaig anar molt amunt. Això ho vam fotre l'altre dia. Però és que és clavat, el tio fot la trompeta. És un clàssic, hi ha d'amigos que em coneixen i ja saben que jo el padrino... Però només fas aquesta o et saps fer més? No, home, en sé fer més, collons. Doncs ara que s'acaba Merlí, que l'has combinat amb Art, al Goya, què toca fer? S'acaba una etapa? S'acaba, no, Art encara no ha acabat perquè hem acabat la gira, però tornem a fer Art al Goya a l'abril i ara estaré amb un parell de pel·lícules, tinc a partir del març-abril. I també t'ha agafat així la febre aquesta de les sèries que ara ens ha agafat una mica tots i que ens polim una temporada. No he tingut temps, alguna cosa he vist, però en altres moments sí que vaig veure coses, he vist el House of Cards darrerament, evidentment em vaig passar senceres les típiques, no? Soprano, 2 metres bajo tierra, vaig veure el Breaking Bad sencer, vaig veure el True Detective també a la primera temporada i el House of Cards, aquestes són les que he vist. A mi m'agradaria saber, tu has estat treballant durant les 2 temporades del Merlí amb nanos, tots ells molt joves, i tu què n'has après d'ells? Què t'emportes d'haver treballat amb ells? Si t'han canviat una mica treballar... Ha sigut molt... amb el Grosser, amb el Carlos Cuevas, amb tots ells... Aquí cadascun... Ha sigut una experiència magnífica, fantàstica, molt fresca, molt que et recicla bastant, fa que no t'apalanquis treballar amb gent jove, vull dir, està molt bé perquè és una altra manera, ells a més tenen molt talent, ja són gent amb un talent innat per fotre's davant de càmera i ser naturals, no? Això és el que tenen la majoria de tots ràpidament. Una altra cosa és després la tècnica de parlar, la dicció i tot això, és una altra cosa que han d'educar. El talent s'educa, amb la tècnica. I els que vindran, perquè ara tot el dia tothom s'està fent vídeos d'Instagram. És a dir,
Potser la generació dels teus peripatètics, diguéssim, són la generació dels tuits i de penjar coses i d'ensenyar la seva vida, però la propera generació són la generació de la tele, perquè d'ensenyar-se i de parlar i de comunicar en format tele, en format càmera, en format càmera, en format audiovisual, que és el que estan dominant, el que hi ha ara en boga i que ells dominen ja, i sí, aquesta serà la generació. Vull dir que ens hem acostumat a fer presentadors de nosaltres mateixos, no? Sí, i s'està perdent bé, no sé, el tema de l'actor, no? El tema de que ara és una cosa que els insisteixo, ja ho saben que penso així, és una cosa que vam parlar en el seu moment, però els xavals que veuen la tele i que ara han vist Merlí o que van veure Polseres Vermelles o que veuen i que diuen, hòstia, això d'actuar, això de sortir per la tele, que xulo, que tal, que famós de seguida i tal, i hi ha aquest perill, la televisió té aquest perill, i dic la tele, perquè això no, amb el cinema i el teatre no passa, la tele té el perill de que aquesta gran difusió és pa lo bueno i pa lo malo, no? I aleshores els actors joves, o la gent que vol ser actor, que és jove, que pugui pensar que fàcil que és això, fotre's davant d'una càmera i ets famós si surt. Cuidado amb això, no? Perquè es pensen que això és un ofici, és una professió i hi ha uns estudis per fer-se. Hi ha una tècnica a aprendre i la formació és important, la formació tècnica, no? I no són tonteries, no és una cosa arcaica. És important perquè a mi m'emprenya molt que hi hagi un actor que estigui molt natural però no l'entengui. No hi ha res que m'emprenyi més com a espectador veure un actor que estarà naturalíssim però si no l'entenc no em serveix d'una punyetera merda que sigui natural. Sí, podrem sortir si el deixes? Vols que... Tu pots sortir primer de confort, sí, però del cotxe potser no. Fem una cosa, tiro enrere, sortiu i després surto jo. Jo crec que ho faria així, sí.